temps el rei es va tornar a casa. La nova reina era molt orgullosa i envejosa i tenia un mirall màgic que sempre deia la veritat. Cada matí li preguntava: mirall màgic, mirall bonic, qui és la més bella de tot el país? I el mirall li responia: reina meva, tinc una certesa, ningú al país no us supera en bellesa. El dia que la Blancaneus va fer 17 anys, la reina li va tornar a preguntar al mirall: mirall màgic, mirall bonic, qui és la més bella de tot el país? I el mirall li va contestar: reina meva, sou encara molt bella, però Blancaneus és 1000 vegades més bella que vos. Hi havia un dia una mare i un pare que tenien un fill molt menudet i un dia la seva mare li va pedir al patufet que comprés safrà. Un dia va anar caminant i com era tan menut cantava una cançó perquè no ho repetien. Patim, patam, patim, patim, un patufet, patim, patam, patim, un patufet. Després va anar a la botiga i com era tan petitet no el veia el botiguer. I com hi havia un dineret que es movia, li va dir: soc en patufet. Després li va donar el safrà i li va dir: què vols? Un dineret de 20 cents. Estava la seva mare i li va dir: mare, que hi ha de dinar. I la mare li va dir: no hi ha res, perquè no he comprat res. I també estava una tortuga amb un conill que estava a la torre de la mare del príncep. I el príncep es va morir i va ficar a la torre de la seva mare una estàtua i va vindre un ocell i sempre quan el príncep tenia unes llàgrimes que estava a la capa hi havia or i es ficava obstacles. Va mirar la tortuga que anava molt lent i es va estirar sota un arbre. I la tortuga anava a poc, caminant i saltant tots els obstacles. I després, quan es va levantar la llebre, va veure que la tortuga passejava per el bosc. I li va dir la llebre: que lenta vaig, tortuga. Si fèiem una cosa et guanyaria, que així sigui, va dir la tortuga. Quan començar la cursa va córrer la llebre, i va veure que la tortuga anava lenta i es va dormir sota un arbre. I va anar a poc, saltant tots els obstacles sense parar, a poc, i la llebre va veure que la tortuga estava a punt de creuar la meta, va un soroll: ué, que era un nen petit, i el va agafar i se'l van portar a la cova dels llops. I els llops se'l van quedar fins molt. Quan es va fer gran, li van dir que no se'l podia quedar perquè el tigre, que es deia Sirkan, el mataria. Llavors, Bagheera el va agafar i se'l van portar i li va dir: hi havia una vegada un príncep que es volia casar amb una princesa de Valga. Va recórrer tot el món amb el seu cavall. Per a totes les princeses que va veure les va trobar algo defecte. Va tornar al castell tot trist.
ahí i va fer una enorme tempesta. I de algú... Les he fet? Les has fet tu? Sí. T'ajuda la mama. M'ha ajudat a fer vestit. Has fet el fam, no? I el Aquí tiene feliz. No, pero van a sortir. Van sortir i van conèixer ben bé el poble. Després van tornar a casa, el príncep se va anar i la senyora malvada li va dir que deixés caure els seus cabells. Va deixar caure els seus cabells i va pujar. Li va dir que al capturat